Perquè si el mateix Ministeri manté que l'atur l'any que ve serà igual que aquest any, que ara se'ns ha dit no, els primers efectes dels primers mesos, però si el mateix Ministeri manté que l'any que ve l'atur serà el mateix que aquest any i que tan sols baixarà 8 dècimes el 2014, que encara serà del 23,4%, o que el 2015 serà del 22,3%, això vol dir que el decret és un desastre. O sigui que el Ministeri d'Economia no creu en els efectes positius del decret de reforma laboral, o de la reforma laboral. Però a veure, és que això s'ha d'entendre. És que la reforma laboral no està creada per crear ocupació. La reforma laboral està creada perquè les grans empreses puguin netejar les seves plantilles. El concert econòmic, igual que el basc, perjudicaria a algú de Catalunya? Pregunta l'Emili Sagrera, professor. Si perjudicaria a algú de Catalunya... Perjudicaria a algú de Catalunya el concert econòmic igual que el basc? És a dir, si Catalunya tingués un concert econòmic com té a Euskadi, tindríem 16.000 milions d'euros, que ara no tenim, no tindríem dèficit i en 3 anys netejaven el deute. Ojalà. Ojalà. Per tant, vostè és partidari del concert del pacte fiscal o del concert econòmic? No, a veure, el pacte fiscal no sé què és. Això és un invent polític que diu el senyor Massara, però quan era conseller d'Economia no parlava d'ell. No, jo no parlo de pacte fiscal, jo estic parlant del dèficit fiscal interregional. 16.000 milions que surten de Catalunya i que no tenim. Això no és política. El pacte fiscal és un concepte molt polític. Jo no parlo de política. Ara, des d'un punt de vista econòmic, el que és evident és que Catalunya aporta a l'Estat infinitament més del que l'Estat li retorna. 16.000 milions. 16.000 milions. Si Catalunya tingués aquests 16.000 milions, no tindria ni dèficit propi i en 3 anys netejaven el deute. Fins ara, als Estats Units